Debus Warbros, benvinguts a l'inici d'una nova sèrie al canal, tastejant llibres de cuina. Avui el focus el posem en The Messier, el llibre de receptes dolces de la família Escursell. Són els que fan les cookies, els cinnamon rolls, les focacces i els pastissos tipus cheesecake o red velvet. Tot amb un estil molt americà i de bona qualitat. Han llançat aquest llibre assegurant que no es guarden res i que les receptes són les que fan servir de veritat als seus locals. La meva feina avui és comprovar-ho, veure la veracitat del llibre i la claritat de les seves explicacions. Iniciem aquest test amb la prova definitiva, les seves cookies de 3 xocolates, que són mortals. Seguirem les instruccions al peu de la lletra per veure si el resultat és realment aquest producte de nivell que els caracteritza. Arrenquem amb els ingredients. He escollit els que podríem comprar a qualsevol supermercat, molt bàsics. 90 grams de mantega, 90 grams de sucre morè, 90 grams de sucre blanc, 2 grams de sal, 1 gram de vainilla, un ou gros, 95 grams de farina de força, 95 grams de farina normal, 4 grams d'impulsor químic, el Royal de tota la vida, 50 grams de xocolata negra, 50 grams de xocolata amb llet i 50 grams de xocolata blanca. Ho fem al peu de la lletra i ens diuen preescalfem al forn a 180 graus, a dalt i a baix. Amb una batedora elèctrica o a mà barregem la mantega a temperatura ambient amb els sucres, la sal i la vainilla, fins que veiem que queda ben uniforme i sense grumolls secs. Ho faré a mà, però us aconsello una batedora o un robot. Més que res pel temps a invertir. A mà costa una mica en principi. Jo he passat els sucres per un robot per fer-los tipus sucre llustre. Ho faig habitualment perquè és més fàcil d'integrar, però no és necessari. Em costa integrar la mantega perquè, tot i ja estar a temperatura ambient, avui és un dia fred. Estic a Girona en un dia fred. He trigat uns 10 minuts fins a obtenir aquesta massa. Com ens diu en el llibre, ben integrada i sense grumolls. Si la tasteu, veureu que anem pel bon camí. Ens diu en el llibre, afegim l'ou i el barregem bé. Toca integrar de nou. Un ou gran. A veure, aquest mateix. Vinga. Aquest pas recorda a quan fem una massa de bunyols, per les textures. 5 minutets de remenar mà. L'ou queda integrat i la massa ara és més humida. Segueixo llegint. Un cop ben barrejada, incorporem les farines i l'impulsor. Com en casos anteriors, no us excediu treballant la massa. El truc està a barrejar bé els ingredients. Doncs a treballar una mica. També uns 10 minuts. Potser una mica menys. Ara la massa es veu uniforme. Continuem. Som-hi. Llegeixo textual. Un cop la massa crua està llesta, farem les boles. N'obtindrem unes 8. Si teniu bàscula és fàcil, i si no, podeu fer com jo. Un botifarró en paper film, i el deixem una estona mentre ataquem les xocolates. El podeu deixar a la nevera, si voleu. Ells utilitzen xips, però nosaltres les farem més casolanes. Aquí tenim 50 grams de cada xocolata. Les tallem a tires paral·leles i després a quadradets. Perfectament irregulars, però amb mides similars. Repetim l'operació amb les 3 xocolates. I busquem un recipient. Tornem a la massa, ens desfem del film i ara és fàcil partir-la per la meitat. Un altre cop per la meitat. I 2 cops més. Ja tenim 8 parts semblants però irregulars. Anem a volejar amb els palmells de les mans. Això és com fer panellets o mandonguilles. Res de nou per a nosaltres. Aquí les tenim. Llegeixo textual. Amb les xips de xocolata blanca, negra i amb llet escampada sobre una superfície safata, arrebossem cada una de les boles per obtenir xocolata a parts iguals. És fins i tot més fàcil que fer panellets amb pinyons. Apreteu bé perquè la xocolata no caigui i repartiu-la equitativament per totes bandes. Aprofiteu-la tota. Buah, quina cosa més xula.
A més, super irregulars. Quina bona pinta. Marc i Miquel, això no pot ser legal. Ens diuen, enforna 9 minuts i ja tens el dia arreglat, probablement. Ok, posem les boles a la safata del forn, sense que toquin directament al metall, i les xafem una mica, no gaire. Amb l'escalfor ja baixaran. Les separem entre elles, ja que guanyaran diàmetre. Com nosaltres quan ens les mengem. Sí, perquè els escorcells porten anys dinamitant operacions biquini i ben fet que fan. Enfornem a 180 graus 9 minuts. I les traiem. L'aspecte és molt bo, molt semblant a les originals. Fixeu-vos. L'olor és tremenda. La xocolata aguanta sense barrejar-se amb la massa, tal com ens explica en el llibre què passaria. Un cop tastades, us puc assegurar que la recepta és fàcil de seguir i el resultat és com a Demacier. A més, la varietat de receptes inclou l'assortiment que tenen a les seves botigues. Per tant, no és un llibre que decepcioni. És que penso que és imprescindible. 2 missatges a la família Escursell. En primer lloc, felicitats per la feina ben feta en introduir el concepte americà a casa nostra. I felicitats pel llibre, que és un 10. I una petició. Tinc 2 missions a la vida. Una és recuperar l'entrepà al pino del Viena, o la seva recepta, i l'altra és recuperar les maricookies del Chocoa. Si no les fareu més, em podríeu passar la recepta i la fem al canal? Les trobo tan a falta. Cuineu i cuideu-vos.